Es Mario Mola, unes hores abans de la cursa més important de la seva carrera. El triatleta, aparentment tranquil i sense fer veure la pressió del moment, s'asseguraria avui amb un podi proclamar-se campió del Mundial, una competició que arriba a la darrera prova amb el mallorquí de líder. Bon vespre a Cozumel. Compta amb les hores per començar a disputar la gran final del Mundial de Triatló. Tot està per decidir i el mallorquí Mario Mola, actual líder, és el màxim favorit al títol. A Cozumel, a Mèxic, es viurà, per tant, una carrera vibrant. Mercè Valero és a la línia de meta esperant ja l'inici de la cursa. Falta ben poca estona, falten dues hores i mitja perquè comenci aquesta prova que pot ser històrica per a l'esport balear, la prova que pot convertir Mario Mola en campió del món de triatló. I mireu, perquè aquí al costat tenim el lloc on hi haurà la bicicleta de Mario Mola, el lloc on haurà de fer les transicions. Si aquesta prova Mario Mola queda entre els tres primers, serà matemàticament campió del món de triatló, facin el que facin els altres triatletes. Si no fos entre els tres primers, també tindria altres combinacions per ser-ho. Ahir, a darrera hora del dia, vam xerrar amb ell per veure com vivia aquestes hores prèvies en aquest moment tan especial per a ell. És una carrera especial perquè és la final, perquè dona més punts, perquè se decidirà el campionat. És la darrera prova, la que avui vespre dictarà sentència i la que decidirà si Mario Mola deixa de ser subcampió de les sèries mundials de triatló, com ho ha estat els darrers dos anys. El mallorquí arriba líder a la carrera definitiva a Cozumel. Crec que les condicions d'aquí de Cozumel també me beneficien per la humitat, per la calor, així que intentar treure partit a lo positiu i, evidentment, voler estar en el principi de la carrera a peu en els millors per poder no conformar-nos en la tercera posició, que sí seria suficient per Mundial, però intentar sortir a guanyar la cursa. Seria un gran final per un gran any. Aconseguir el cinquè triomf parcial després d'haver estat el millor a Abu Dhabi, Gold Coast, Yokohama i Hamburg. El seu gran rival, Jonathan Brownlee, el petit dels germans Brownlee i que va posar emoció al Mundial en guanyar la prova de fa dues setmanes a Edmonton. Els dos germans, Jonathan i Alistair, intentaran aliar-se com ja feren els Jocs Olímpics per allunyar Mola del podi. Quan competeixes contra els germans Brownlee, saps que evidentment se compaginen molt bé en carrera i intenten treure partit d'això. Altra gent també se'n beneficia i això fa que sigui evidentment difícil competir contra ells i intentar guanyar-los, però crec que hem pogut estar amb ells en altres carreres i crec que m'he de centrar en el que està baix el meu control, que és intentar fer la millor cursa possible. Acabar entre els tres primers asseguraria Super Mario el primer gran títol de la seva carrera. Avui a Cozumel, Mario Mola haurà de lluitar contra les condicions ambientals, el nervis i la pressió, però té els avantatges de sortir líder i de només haver baixat del podi en una de les curses que ha disputat enguany a les sèries mundials. Tinc la sort aquesta vegada d'arribar a davant de la classificació, mentre que els dos darrers anys sempre ho feia en segon o inclús tercera posició, així que intentar aprofitar aquest petit avantatge. Demà migdia esperam contar-vos bones notícies. Esperam contar-vos que aquest home, Mario Mola, el mallorquí, és campió del món de triatló.